Dones per la Història, el podcast que escriu la història amb veu de dona. Comencem un nou episodi de Les Dones per la Història. Avui parlarem de música i ho farem amb les components del grup Punto de Fuga. I ens visiten la Sílvia Martín, la Gina Núñez i l'Anna Darbe. Com esteu? Benvingudes. Molt bé, moltes gràcies. No sé si us havíeu escoltat per ràdio algun cop, amb aquests auriculars que portem a la ràdio. És el primer cop. Primera vegada. I què tal l'experiència? Bé, no? Sí, una mica de por tenim, però... Sí? Però sonem bé, no? Sona molt bé, sona molt bé. Parlàvem de Punto de Fuga, s'escoltàvem ara, però expliqueu-nos una mica, Anna, què és Punto de Fuga i d'on surt? Surt de l'institut, bàsicament, i no érem amigues, però ens hem fet amigues pel grup. I, bueno, Punto de Fuga és com el que ens uneix, perquè és com el nostre punt de fuga. I molt ja bé. Està. Molt bé. Si voleu, dèiem això, que no anàveu al mateix institut, però no éreu amigues entre vosaltres, i a través del grup heu trobat coses que us uneixen a partir d'aquí? Sí, bueno, és que no només al mateix institut ni tan sols al mateix curs. Ah, mira. Llavors, és com curiós també, doncs, sense saber on ens estàvem ficant, només per plaer de la música, ens vam acabar doncs, trobant a més amigues, a part de companyes, no sé. Molt bé, ara parlem una mica més del grup, però quin estil musical o com definiríeu l'estil de música que feu? Jo diria que fem un estil... Rock-pop. Rock-pop. Sí. I l'idioma, perquè jo us he escoltat cantar una mica de tot, no? De moment. Sí, bueno, de moment català. Català. I, bueno, després anglès, castellà no està als nostres plans encara, però igual en el futur. Molt bé. Doncs anem a conèixer també una mica el vostre perfil digital. Aquest és el perfil digital de la nostra convidada. En aquest cas, de les nostres convidades, Punto de Fuga, Punt Music, a Instagram, que allà doncs, tenen la seva comunitat, que cada cop creix una mica més. També centreu el vostre projecte en el món digital o de moment és més centrat en la música i després ja veurem com venem el producte? El digital ho portem una mica malament, però a poc a poc. Bueno, és que normalment doncs, els artistes tenen tots un equip de manager. Clar. I tot això. Nosaltres som 5 persones que fem yo me lo guiso, yo me lo como, saps? Una mica tot molt casolà. Però una cosa ve de l'altra, jo crec. O sigui, si fem música al final del dia també estem a les xarxes i també doncs, compartim el que fem, no és com independent. Ara parlàvem d'Instagram, que és com la xarxa que més es fa servir. Creieu que ha passat com, per exemple, si jo estic Facebook, us agafarà com molt lluny? Passarà que arribarà un moment que Instagram quedarà enrere o creieu que ja ens quedarem a viure per sempre a Instagram? Jo crec que és que Instagram ja... Nosaltres estem aquí, però... Sí? Les generacions ja més petites que nosaltres ja ho veuen una mica com nosaltres al Facebook. Per ells ja és tot TikTok, jo crec. Sí, és possible. Doncs va quedant enrere tot plegat, o sigui que al final també el llenguatge també canvia, no? Perquè al final els vídeos són molt més breus i la manera com es ven doncs, també és molt, molt més breu. A través de les xarxes també us val com a font d'inspiració per conèixer altres projectes, altres artistes? Sí. Sí? Perquè al final del dia tu no saps, o sigui, tu trobes els artistes per les xarxes socials o per recomanacions també... doncs això, per Instagram que et surten a recomanats o als festivals que a vegades et surten i llavors comences a escoltar la música i no sé, jo crec que és com avui en dia la millor manera de no només promocionar-se sinó també de conèixer l'ambient i la gent. Hi ha algú que us hagi seguit o que us segueixi que us hagi fet molta il·lusió que us seguís aquesta persona de tornada o no heu tingut mai aquesta experiència de dir mireu qui m'està seguint ara? Tu. L'experiència més vital la podreu millorar, aquesta experiència segurament amb el pas del temps. Doncs us ho pregunto al revés, qui us agradaria que us seguís a Instagram que no us segueix? I podeu imaginar, és a dir, no hi ha cap tipus de límit. Taylor Swift. Demi Lovato. Brian May.
Molt cada bé. Una. Molt bé, no, cadascú, al final, cadascú, doncs aquests són els perfils que us segueixen. Anem a seguir parlant una mica més de vosaltres amb vosaltres, i us volia preguntar també per la indústria musical. Com veieu aquest món? Amb el vostre grup us ho plantegeu com una opció de poder-vos dedicar al món de la música? No sé si ja amb el grup o a part, composant o treballant per altres grups, o creieu que és molt difícil poder viure d'això? Potser no és tant com l'opció primera que té ningú, i això sí que és una mica trist, perquè tot i que nosaltres estiguem amb el grup de música, és com cadascú també està doncs, fent els seus estudis, fent com la seva vida que de veritat persegueix, i després doncs, la banda que si surt bé, surt bé. Llavors jo crec que aquesta és la visió de molta gent, que ho té com, bueno, si surt millor, però per si de cas. Una altra cosa. Què estudieu o què feu vosaltres? Tu, Anna, sí que sé que t'has dedicat al món del so, no hi has tirat per aquesta branca, però la resta, què estudieu o a què dedico el vostre temps? Jo estic estudiant una enginyeria. Llavors, pues... Molt bé, què vols ser de gran? Enginyera de disseny industrial. I bateria, no? I bateria. I bateria. Ah, vale. Claro, l'enginyeria és el plan B, per si la bateria no... Per si la bateria no funciona, sí. I tu? Bueno, jo estic en grau de batxillerat, però el plan és estudiar dret. Molt bé. Molt bé. Home, això també us va molt bé per registrar les cançons, no? Escolta'm, tot al final té tot un sentit, I quan l'alien als escenaris, clar, també. Clar. Tenir una defensa, doncs mira, us estalviareu també molts diners. Estàs escoltant Dones per la Història. I en el món de la música, estava pensant també, fent referència, quan va haver també el boom de totes aquestes bandes d'instituts, que se'n van fer moltíssimes sèries i que van ser com molt exitoses, es vivia com un nivell de rivalitat. A la vida real, creieu que també hi ha aquesta rivalitat o tot és molt més sa i hi ha molta més companyonia? Sí? Hi ha rivalitat, diries tu? Sí. Sí? En què ho notes? Potser no amb vosaltres, però en grups que seguiu, en què notes que hi ha rivalitat? No puc dir noms. Però... Sense dir noms, però què notes que hi ha? Que dius per això? Que es creuen millors. Sí? Igual, sí. Molt bé. Però és com una cosa... O sigui, tu quan comences potser no comences sol, comences al voltant de molta gent. Clar. I això et fa, a vegades, naturalment, com comparar-te, de certa manera. Llavors, clar, si tu et mous en un ambient de bandes joves o el que sigui, doncs és a vegades inevitable dir... O sigui, la comparació o cosa així. Però a l'institut tampoc tant, perquè... De fet, crec que és bastant novetat. Quan algú té un grup, és com... Hala, estàs en una banda de música, no sé què. Sí. Doncs mira, al final teniu aquest grup. Que, quant temps fa que esteu treballant en aquest grup? Parlàvem de l'institut, però quant temps fa que esteu treballant en el grup? Farà un any d'aquí poc. Bueno, un any. Un any, no? Sí. Ara el juliol no farem un any. I ara escoltàvem al principi Centre d'Atenció, que és el vostre primer hit, però a partir d'aquí cap on va la cosa? Ara heu de preparar més cançons, voleu distribuir aquesta i veure com funciona? Quin és una mica el full de ruta que teniu marcat? Tenim pensat fer un EP, però encara només tenim una cançó. Molt bé. I, bueno, a poc a poc, perquè això és molt lent. I com es composen aquestes cançons? Quedeu una tarda tots i comenceu a dir idees? O hi ha algú que marca una mica? Com és una mica el pla de treball d'això? Una mica lió, la veritat. Sí? Sí. Normalment, de moment, les que hem tingut han sorgit així, alguna persona porta una lletra. Vale. Llavors, a partir d'aquesta lletra, que depèn... O sigui, cada cançó igual l'ha fet una persona diferent, no sempre la mateixa. Igual, sé que n'hi ha gent com que fa més, però la lletra la porta una sola persona, llavors després la música sí que la fem entre totes. Sí, però és, jo crec que molt d'inspiració d'un dia, perquè a vegades estem setmanes i setmanes a una cançó que no surt, i que tenim moltes ganes però no en surt res, i després de sobte un dia doncs surt una cançó sencera. Llavors és molt... Molt bé. Quin és el lloc que us inspira més per... no per fer la lletra, potser doncs per fer els arreglos musicals, el lloc on treballeu més a gust vosaltres? A la vostra habitació, a la muntanya, a la platja... Però, bueno, de lletres en qualsevol moment. Sí? Sí. Si pots estar fent una altra cosa i t'inspires, sí? Sí. Jo és que de lletres a la universitat. Sí? Sí. Jo a classe, quan m'avorreixo, em poso a escriure i és on més coses surten. Molt bé, t'inspires. I surten moltes cançons perquè sol passar. Sí, no? Molt temps, sí. És a dir, que trobeu temps important a la universitat a classe per poder-vos inspirar. Molt bé, doncs ara us preguntarem també per la dona que us inspira. De dona a dona. La dona que inspira a la dona.
I aquesta és la pregunta que us fem. Quina dona us inspira? Pot ser una dona que tingueu a prop, que tingueu lluny, que conegueu, que no conegueu, que es dediqui al món de la música o que no? Qui diria una persona que diu aquesta persona m'encanta pels seus ideals, per la seva feina, pel que ha aconseguit? A veure, jo crec que és molt típic, però jo diria o mi mare o la meva àvia, no? Perquè també són gent que tinc propera, que m'encanta com són, la seva personalitat, i pues, m'agradaria ser com elles. Molt bé, molt bé, molt bé. Anna, tu qui diries? Jo no seré tan cursi. Miley Cyrus. Miley Cyrus. Miley Cyrus és increïble. Però tens totes les seves samarretes, potser, no? De Miley Cyrus o moltes d'elles, no? Sí. De totes aquestes... Per què t'agrada? Què té que dir, ostres? Perquè li agrada el rock, fa rock, i superguai. Ella, els looks, amb el cabell... L'evolució del personatge. Clar, l'evolució del personatge, en el que estava pensant, és a dir, que va haver de passar d'una xica Disney, no?, a de cop i volta... prendre's la vida en sèrio, més enllà de la idea que tenien els seus pares del que havia de ser, no? O sigui, va fer una evolució molt gran, no? I que no es va entendre també per molta gent en un primer moment, no? Però ho ha sabut fer bé perquè encara li funciona bé. Jo l'entenc. Tu l'entens? Sí, sí, sí. Sí? Et sents Hannah Montana en aquests moments? Sí. Fent l'evolució de... Ara soc... soc Hannah Montana. encara et queda, Estàs en aquest punt, no? Ara, de passar de nena bona a rebel? Sí. Sí. Molt bé, molt bé. I a tu qui t'inspira? Seré cursi i no alhora. Vinga. Doncs jo crec que, o sigui, la més propera que tinc jo crec que són les meves companyes. Molt perquè bé. Al final del dia no només inspiració de jo veure les elles, sinó també motivació personal de compartir coses i doncs motivar-nos unes a les altres. I després així més com ja general, jo que sé, per exemple, m'agrada, bueno, Victoria D'Angelis de Måneskin. M'agrada el factor d'haver doncs portat una cosa com és un instrument al baix que tampoc era tan comú en dones, que de sobte hi tantes noies doncs això, de la meva edat que vulguin tocar el baix per veure's inspirades en ella, em sembla una cosa molt bonica. Molt bé, doncs moltes gràcies per acompanyar-nos a Punto de Fuga. Teniu els vostres companys també del grup, però avui, com és el Dones per la Història, doncs heu vingut vosaltres, nosaltres us convidem a tots. Moltes gràcies i que vagi molt bé. Moltes gràcies. Fins la propera. Dones per la Història, un podcast de la Xarxa.